Més de 300 alcaldes i alcaldesses de la Comunitat Valenciana han subscrit un manifest per un finançament just impulsat per la Generalitat Valenciana, on s'exigís una reforma immediata del sistema amb efectes a partir de gener de 2014, el reconeixement d'un dèficit acumulat cifrat en més de 12.000 milions d'euros i l'execució d'inversions estatals equiparables al pes poblacional del territori valencià. El president Ximo Puig ha insistit durant la seva intervenció en què aquestes exigències tenen com a objectiu acabar amb el vigent model de finançament autonòmic que manté a la comunitat a la cua d'Espanya en despesa per habitant. Amb aquest acte senzill, unànim, reclamem una concepció inclusiva d'Espanya que tan sols pot legitimar-se quan lluita per la igualtat de tots en allò que a tots ens iguala. El benestar de les persones, siga quin siga, el seu territori on viuen, siga quin siga la seva procedència, on són acollits o quan s'integren. Hem de sortir de la invisibilitat que, juntament amb la divisió i les baralles estèrils, tantes vegades ens ha acompanyat. No tornarem a caure en cap error del passat. Ho volem i ho necessitem. Amb aquest fi, el cap del Consell ha instat a tots els ajuntaments a sumar-se a l'acord ja que sense ells no tenen la mateixa força a l'hora d'exigir al govern central les inversions que garanteixen el dret del benestar i el futur de la societat valenciana. La vicepresidenta Mònica Oltra ha recordat davant dels alcaldes i alcaldesses presents que el finançament que rep la comunitat no complís amb la Constitució perquè impedís complir les obligacions polítiques que són la garantia dels drets de les persones. Les xifres són fredes, però les persones són de carn i ossos i, per tant, càlides. Quan a este poble se li nega el finançament que en justícia li correspon, no s'ataca el Consell, ni tampoc el Conjunt de la Generalitat, que ja seria greu. S'ataca la integritat completa del poble valencià, i són les persones més innocents i vulnerables les que més pateixen i s'hi perquè són elles les que necessiten uns poders públics potents que garantisquen els seus drets. El conseller d'Hisenda, Vicenç Soler, ha llegit el manifest davant dels més de 300 alcaldes valencians, on se replica que la comunitat valenciana ha sigut lleial a les institucions d'Espanya i solidària amb les restants comunitats autònomes en les etapes de prosperitat. Ara tot pot canviar, perquè hi ha una total coincidència entre totes les forces polítiques i socials per a donar per acabada aquesta situació. Per això, contra el victimisme insubstancial i l'autosatisfacció irresponsable, ara toca dir prou. Cal posar fi a la indiferència que s'ha apoderat del govern d'Espanya pel que fa al poble valencià. Exigim que aquest 11% d'Espanya obtinga un finançament que permeta que els seus malalts escolars, universitaris, dependents, parats i xicotets i mitjans empresaris siguin considerats igual que els de la resta del país. En definitiva, el que ells i les representants municipals han acordat amb aquest manifest és exigir al govern estatal que la comunitat valenciana deixi de ser l'única autonomia amb una renda per habitant inferior a la mitjana, que rep dels poders públics menys del que aporta.